veritat és que aquest any estem millor que mai. Dels 20 anys que hem d'aquest recorregut, és l'any que tenim més gent, tenim més jugadors, tenim més equips. Estem aquest any, estem al voltant, bueno, al voltant no, tenim 23 equips, 22 de competició més el Promesa, tenim 12 equips de veterans, de nois i noies, tenim 12 equips de l'escola Estel també fora de l'estructura, diguem, de club. Vull dir que estem parlant de més de 300 persones practicant futbol sala a Molins de Rei, cosa que fa 20 anys, evidentment, era molt difícil de preveure que acabaríem tal com estem ara. Doncs va començar de rebot, perquè era una època, no sé si se'n recordarà la gent, on hi havia l'escola esportiva, i l'escola esportiva hi havia futbol sala, hi havia unes quantes persones que eren monitors, hi havia el Jesús González, el Pedro González, el Joan Baqués i jo mateix, i eren monitors d'aquella escola esportiva. I llavors, en aquella època, l'Ajuntament estava intentant derivar aquella escola esportiva cap als clubs. Llavors, tots els clubs existien, excepte el futbol sala. Hi havia bàsquet, hi havia handball, llavors aquestes entitats absorbien la base, que era escola esportiva, excepte futbol sala, que no n'hi havia. Llavors el Josep Maria ens va proposar de fer un club de futbol sala per absorbir tota aquesta gent. I així va començar, doncs fa 20 anys. Per mi, ara que tenim la base molt ben consolidada, és a dir, a mi m'agradaria seguir en aquesta línia de mantenir una base molt consolidada del boca a boca, al final la gent que ve a nosaltres és pel boca a boca, pel bon rotllo que hi ha, pel bon ambient, per la manera de treballar que tenim, de valors i d'educar la gent, les persones. I a nivell esportiu, realment a l'equip de Nacional Sènior A només pot pujar una categoria més, que és segona B, perquè segona A és semiprofessional, per tant, no, és inassumible. Tenim una categoria per pujar, però no tenim pressa, vull dir, no és un repte, sinó és una cosa que si arriba, arribarà. El que volem és que aquest, ara mateix el senyor, tenim molta gent jove, que es formin, que aprenguin, i si hem d'arribar allà, doncs ja arribarem. I en canvi el senyor femení sí que tenim una estructura d'equip molt potent, tenim també una base molt potent de noies, i el senyor a mi m'agradaria que poguessin pujar aquest any, perquè tenen realment, estan treballant molt bé, hi ha molt bona base, hi ha molt bon equip, i és un grup molt maco que ens faria molt de goig que pugés. Molt bé, doncs gràcies.